Núria, què tal? Ei, Com estem? molt bé. Gràcies. Gràcies. Orquestra. Gràcies. Gràcies. La colla. Gràcies. Núria, bona tarda. Senyor Miquel. Gràcies. Home, escolta un moment, perquè si no, un moment, sisplau, si no podrà pair els aplaudiments, perquè aquesta nit també t'han d'aplaudir moltíssim. Sí. Anava a dir, Miquel, que no havia nascut ningú fa 25 anys endarrere de vosaltres. No sé quina edat tenen. S'us nota, 17, 18 anys, no sé quina edat tenen. Ni tu. Mira, no sé què dir-te. Mira. No m'ho dirà. No, és veritat que aquesta festa que vens a celebrar durarà un any, Núria? De fet, és dintre dels 20... Fa 25 anys aquest any, o sigui que des del mes de gener fins al mes de desembre, jo com que no em ve d'una mica i les festes m'agraden, doncs jo crec que és qüestió de celebrar-ho i de fer festa. I el punt culminant d'aquesta festa, que és avui al Palau de la Música o més endavant al Molino? El punt culminant, el concert d'avui és importantíssim, almenys artísticament. Posar en un escenari, doncs, com ja sabeu, el Tete Montoliu, tota una Big Band, una banda americana, amb tota la gent d'aquí de Barcelona. Els Guacamayos amb els boleros, després tot el meu grup de companys de fa molts anys, amb estàndards americans i tot això. Jo crec que no és un concert massa típic, vull dir que se surt molt del normal. Posar-los tots d'acord. Tots allà, i sí. Per cert, que ho has de presentar tu. No, jo? No, a mi m'ha dit que ho presenta una altra persona, també. El Josep Cuní, tu. El Josep Cuní, està bé. Molt bé. Escolta una cosa, un cop hagi passat aquesta festa, quines millores quedaran? Llavors ve la del Molino, el dia 11. I quines millores quedaran a la teva vida? És a dir, amics nous, noves cançons, què faràs un cop hagi passat aquests 25 anys de celebració? Jo continuar. Continuar? Oh, i tant. Jo continuar cantant, continuar treballant, continuar disfrutant. No, perquè m'han dit que ara anaves molt a sac, que estaves aquí, allà, embalats, festes majors, pregons... Saps què em permetré fer? I m'han dit això, que fluixaries una mica el ritme. Saps què em permetré fer l'any que ve? Com es diu ara que està de moda? Una mica de reconversió. Una miqueta de reconversió, una mica. Vull dir, potser amb espais més petits, més íntims, amb teatres, els que van quedant, perquè en queden pocs. També sé que hi ha tota una recuperació per part de les institucions de teatres, i això és el que em ve de gust fer a partir de l'any que ve, però cantant. No, t'ho deia perquè m'havien dit que portaves ara últimament un ritme molt frenètic i que això, que ja està. Després de 25 anys, jo trobo que una mica de reconversió és bo. I em sembla que ara toca, i em ve molt de gust fer-ho. Doncs molt bé, Núria, continuarem parlant de la reconversió a la Núria, però això serà, ja sabeu, d'aquí 25 minuts, perquè ara avui és dimecres i tenim aquest programa que es diu Motor a Fons. D'aquí 25 minuts en continuem parlant. Fins ara. Gràcies. Tornem a ser aquí al Motoclub. Ja sabeu que avui tenim amb nosaltres la Núria Feliu, 25 anys Núria Feliu, i a més ara has tret al mercat un doble àlbum que has gravat, que és el teu darrer, que inclou 4 gèneres ben diferenciats per cara. Els boleros, comèdia musical, cançons jazzístiques i pop-rock. I penses ampliar aquest repertori o perquè és bastant... Bé, aquí falta el que faré al Molino el proper dilluns, que és la part, diguem-ne, de cançó ciutadana, que jo en dic dels couplets, cançó ciutadana i tota la qüestió de la mistanguet, aquest tipus de cançó de participació. Però jo em sembla que és un ventall que Déu-n'hi-do, però el disc, en fi, vull dir, ja ho has dit molt bé. Tu has dit que això de cantar en un escenari és una forma de fer teatre, i de fet abans havies fet teatre. Vinc del camp del teatre, però per cantar s'ha d'interpretar. Tu enyores això? T'agradaria tornar a fer teatre, Núria? Segurament ho tornaré a fer com a obra de teatre, però jo crec que cantant s'han d'explicar històries, i les lletres de les cançons són unes històries que s'han de dir, i que d'una forma o altra estàs interpretant. No he cregut mai que havia deixat de fer teatre, he trepitjat escenari, he interpretat, i m'hi he trobat molt còmode. Ara, això no vol dir que no faci més endavant una obra de teatre, que m'encantaria. Tu tens en tot cas, tens una formació musical molt sòlida, teatre, ballet,
música, però sovint has dit que et costa trobar músics que et sàpiguen acompanyar. Jo he dit això? Això m'han dit. Oh! Això m'han dit jo. Escolta, mira, jo no m'invento res. Li ha res. crescut el nas. No m'invento res. El nas se li ha crescut el nas, segur. És un mentider. Ai, els de Borges. Ai, els de Borges. Avui ens acompanya aquí el plató gent de les Borges. De les Borges, i d'Arbeca i de tot això. D'Arbeca. Que bé? Molt bé. Escolta, Mai, sempre he estat molt ben acompanyada i ho poden corroborar els companys que esteu, escolta, amb aquestes ulleres teniu un look. Des del primer dia, sí, segurs. Ells saben que jo em sento músic i que he estat sempre molt ben acompanyada i he tingut la gran sort d'estar sempre, m'han acompanyat gent, bueno, en fi, magnífica. O sigui que... Sort. Hi ha un tema que és que a l'època dels famosos cantautors, tirant darrere el temps, alguns arrufaven el nas perquè no... deien que la Núria era una mica frívola, que no anava amb la qüestió de la nova cançó. Sí, això és el que deien. Però quan et vas posar a cantar música lleugera i tot això, què et van dir els teus amics de la vessant clàssica? No sé, Rosa Galvà... Jo no sé, però ara n'hi ha que han descobert el Gershwin. I em fa molta gràcia i em fa molta il·lusió i m'entusiasma que hi hagi gent que ara de la cançó descobreixi el Gershwin. Jo fa 25 anys vaig gravar Gershwin ja amb el Tete Montoliu i està molt bé, vull dir, jo vaig molt a la meva, i he anat sempre a la meva i tinc molt clar el que faig i el que haig de fer. He cantat aquesta cançó i aquest gènere de cançó perquè m'ha agradat. I a més no ho ha fet ningú més, però no solament aquí a casa nostra, sinó ni a la resta de l'Estat. Sí, era un fet que a Europa sí que es donava, però en canvi aquí no s'havia donat, és una cosa normal. I en canvi aquí no es dona. I jo trobo que havent-hi un Gershwin, un Irving Berlin, uns Porters, uns Hammersteins i tota aquesta gent, Carmichaels i tot això, doncs escolta, jo que haig de posar a escriure les meves històries i les meves vivències i... No. Jo, gent que en sap. Aquesta celebració que avui es fa l'acte del Palau, després es fa al Molino, aniràs també a València, aniràs a altres llocs? Sí, és la ruta. És la ruta. Dels països catalans, sí. Sí, després a les Illes i faré tot el recorregut. I fins i tot, mira per on. Aniré a Madrid. A Madrid també hi vas? Oh, i tant. El mes de novembre, sí. Escolta, i el teu públic com s'ho pren això que en un disc apareixin, no sé, temes de l'Sting o del George Harrison? Com ho veus, això? Jo crec que primer, en català sona meravellosament bé. Que els hi agradi o no els hi agradi, després com jo ho faig és una altra història, però que sí queda demostrat que en català es pot cantar tot. Tot, absolutament. I que el català com a idioma té prou swing i prou feeling i té els monosíl·labs meravellosos com per poder adaptar i traduir aquestes cançons. Per tant, això és una normalització de la llengua a través de la cançó i que fa molt maco sentir-ho. I es pot viure de cantar en català, Núria? Just. Només en català és una mica dur. Sí? Sí. Molt bé. De fet, tu quan et vas posar a cantar fa 25 anys, evidentment ho vas fer en català i mai no has cantat en cap altra llengua. Això ho vas fer perquè t'hi trobaves còmode? Perquè ho havia de fer i estava absolutament convençuda que és el que s'havia de fer. I per això ho vaig fer com ho continuo fent ara. I tinc entès també que has de cantar l'himne del COC, és veritat? Del Comitè Olímpic Català? Exactament. Naturalment, perquè jo confio que tindrem Comitè Olímpic Català a les Olimpiades. Que sí? Ah! Molt bé. Doncs, Núria, parlem una mica del festival d'aquesta nit al Palau de la Música. Ai, se'm nota que estic nerviosa. Home. Estic fet un flam. Sembla que debuti. No, home, de fet, ja has cantat moltíssimes vegades. Estic suant i tot d'angúnia. Però suposo que deu imposar bastant tornar a cantar, i més que el Palau és molt Palau. Totes les cançons, perquè, esclar, jo aquestes cançons que cantaré no les estreno jo, són cançons de sempre, però que jo les estreno, vull dir, no he fet un disc revival i nostàlgic, de cap de les maneres. Les cançons que canto les estreno, jo és el primer cop que les canto i són 20 i pico de cançons, i esclar, escolta, tinc al cap que és com una empanada.
De lletres, de lletres. Tranquil·litza't, encara queda... No queda gaire. No em queda massa, no? I tu tampoc, Però no ens queda massa. Anirà maco, De totes maneres... Anirà maquíssim, De totes maneres, quina cançó ens podries cantar avui? Què podríem fer? Ei, hi ha una cançó que és de la comèdia musical Cats. És el Memory i és el Records d'infantesa. Hi ha un arranjament que em sembla que té molta trempera, com vulgarment diem els músics, no? El podríem escoltar, que té molta trempera i... Molt bé, doncs l'escoltem. Ho fem? Som-hi. Doncs au, gràcies. Perquè no han de tornar, desencant el cristall per tornar a veure el record. I la boira no se'n va. Somni d'hores blaves i tendres i d'ocells que es van perdre els camins de l'enyor. Vaig obrir la finestra al temps llunyà del record i ara em sembla que no ha mort. I les roses que eren closes per fum han fet altre cop. Tros de vida a l'albeu, ferida que ha pres de nou. Dius i records d'infantesa que la vida malmesa ha volgut esborrar. Es pot fondre la neu de la puresa i l'amor, però que m'hagi el record. Herida que ha pres de nou amor. Dius i records d'infantesa que la vida malmesa ha volgut esborrar. Es pot fondre la neu de la puresa i l'amor, però que m'hagi el record. Núria. Gràcies. Estem Gràcies. molt contents d'aquesta celebració d'aquests 25 anys i evidentment desitgem que
que continuïs cantant com a mínim 25 més amb aquella alegria. Que vagi molt bé el concert d'aquesta nit. Moltes gràcies, allà t'espero i us espero. Fins ara mateix. Ens veiem demà, adéu-siau.